Comencem per l'Angelets, que sí que és la novetat més recent teva, un llibre de relats, en el qual potser la primera pregunta que et faria seria gairebé recordant els articles fantàstics del Joan Solà sobre llengua catalana. Angelets és un conte escrit per nens, tots els protagonistes ho són, però és un llibre per a nens? Jo crec que entra en la literatura infantil, però tant els editors com els lectors, per tant la meva minoria és total, diuen que és un llibre massa dur per ser un llibre infantil. Jo soc partidària que els nens llegeixin la seva pròpia cara fosca, que no rebin només un missatge rondallístic o una miqueta quico, sinó que siguin capaços de mirar les seves pròpies angoixes. En els Angelets, els nens que hi surten, com tu deies ara, mostren la seva part fosca, els nens són innocents però són perversos també, però potser els que hi queden més malparats també són alguns dels adults en absència. Jo soc molt crítica en l'adult, no sols en l'infant, i jo crec, i jo com que he tingut fills puc fer autocrítica, per tant sense posar-li el dit a l'ull a ningú. Jo crec que molt sovint anem molt distrets, molt sovint no ens adonem quin impacte està causant això en l'infant. Tenim molta feina, anem molt de pressa, els estimem moltíssim, però de vegades hi ha aquella cosa de no saber calibrar que aquell crit inoportú és absolutament terrorífic per un infant. Jo crec que la televisió és un gran instrument i que denostar-la és una primarietat. El que passa que és veritat que hi ha alguns programes que són molt repel·lents i que és veritat que moltes programacions es basen d'una manera tan esclavitzada en l'audiència que han perdut també la iniciativa, han perdut les regnes del carro, molt sovint. Però jo crec que primer és un problema de paciència, perquè és un mitjà molt jove i encara no té sintaxi, i mica en mica aniran construint la sintaxi televisiva. I segon, jo crec que si espigolem ens trobarem en programes esplèndids. Aquí tenim el zàping aquell en la mà. Si comences a espigolar, resulta que estàs veient coses. A mi allò del nen que està llegint un llibre és el bo i el que està mirant televisió és un dolent. I pot ser aquell que està llegint el llibre està llegint un culebrot indigne i el que està mirant la televisió està mirant un Shakespeare. És a dir, el mitjà no pot condicionar el que ve a darrere. Quina diferència hi ha entre opinar i fer novel·la? Els matins són per l'article i per altres tasques, diguem-ne, que jo li dic paraliteràries, que em perdonen els articulistes, però ho faig anar així per entendre-m'ho jo mateixa. I a les tardes és quan em dedico a allò que diem literatura de creació, que pot ser tan creatiu un article com una novel·la, però la teva disposició, com tu deies, no és la mateixa. Aquí, en el segon cas, en literatura de creació, jo estic intentant crear un món imaginari, un món irreal, una gran mentida, una mentida en la qual estigui involucrada, i que, a més, és molt absorbent, i en canvi l'articulisme d'opinió estic servint a la realitat i servint a unes regles del joc que realment són molt estrictes. Tu creus que els escriptors han de suspendre la seva activitat professional o el seu paper, diguem, com a creadors quan exerceixen un càrrec públic? Quan el conseller Joan Maria Pujals em va cridar, li vaig dir, jo posaria una condició sine qua non, que seria que jo pugui continuar exercint d'escriptora a tots els efectes. Em va donar la seva paraula. Alguna gent, companys dins de l'administració, sí que els estranyava que jo anés una setmana de llibre català a firmar, tenint un càrrec públic, i llavors deien, escolta, és que aleshores què estàs fent, això, no s'entén, perquè hi ha gent que és molt cap quadrada, però és evident que jo no estava perjudicant a ningú i en canvi estava continuant en la meva vida creativa, que és la primera de totes. Dintre de l'administració, tant escriptors, perquè no posa el dit a l'ull a ningú, tant nosaltres mateixos, com editors, com llibreters, com distribuïdors, vaig veure un món molt mercantilista, molt egoista, molt tancat, amb molt poca capacitat de diàleg i amb molt poca capacitat d'idear un futur una miqueta millor. En canvi, el món de l'administració el vaig trobar el que era una cosa molt capquadrada. No et va sorprendre, diguem. No em va sorprendre. Al contrari, la vaig trobar molt honesta. És a dir, que hi ha més coses i més eines de les que des de fora ens imaginem i que es pot picar més vegades en garantia d'èxit que de les que ens imaginem des de fora.